Què? En sèrio? Sí, m'encantaria. Si és un avorriment. Bueno, nosaltres marxem. Adéu. No, perquè els explicaria jocs, els ensenyaré contes i faríem obres de teatre, Quima. Bé, doncs tu segur que series una molt bona professora. No com el professor Molina, que es passa tot el dia. Calla, seu, escolta, copia, escriu, aixeca, respon. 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 El professor diu que ens ha suspès, que no tenim futur, que no servim per res. Escolta, copia, escriu, aixeca, et respon. Calla, seu, escolta, copia, escriu, aixeca, et respon. Calla, seu, escolta, copia, escriu, aixeca, et respon. Calla, seu, escolta, copia, escriu, aixeca, et respon.